Bueno, simplement, si et dona la gana, bellugues el trípode per quan jo no surti. Vale? Que ja s'entén. Molt bé. Llavors, nosaltres ens hem de plantejar, a veure, quan direm que estem a la part dels estats democràtics, com sabem que un estat és democràtic o no és democràtic? Vam parlar, si us en recordeu, de que un estat, quan no és democràtic, és una dictadura. Vale. I a més, vam estar parlant, clar, doncs la primera pregunta que ens hem de fer és, quan jo arribo a un estat, com sé si aquest estat és o no és una dictadura? Per tant, per saber si un estat és o no és una dictadura, què és el contrari? És a dir, o millor dit, per saber que un país democràtic haureu d'analitzar-lo. El primer que hem de saber és que hi ha una sèrie de normes que s'han de complir. I les normes les ha de complir tothom. Les normes les compleix tothom. Fins i tot qui mana. En una dictadura diguem que això no passa. El que mana no cal que compleixi amb les normes. Sí? Bien, seguim. I després parlem tan tranquil·lament de separació de poders. Quan parlem de separació de poders, parlem de tres tipus de poder: legislatiu, executiu i judicial. El cas on està millor separat, us vaig dir que era als Estats Units. Als Estats Units està superben separat. Tenim que tenen el president de l'executiu, que és Trump. Després tenen el poder legislatiu, que tenen dues cambres, i després els jutges, que fins i tot normalment són escollits pels propis, es voten a vegades per eleccions. No sempre, n'hi ha una part que no. Però pot passar que siguin escollits per les eleccions. Bien. Anem a explicar com llavors n'hi ha eleccions d'executiu, que és per escollir el president del govern, eleccions per escollir el Senat, i després el tema judicial. Queda clar? Anem a veure com funciona Espanya, que és, també parlem de que està dividit en tres, i funciona, i va bé, però segurament la separació costa més veure-la. D'acord? Vinga, anem a fer. Molt bé. A Espanya es divideix a Espanya quan hi ha eleccions per províncies. Per províncies. És a dir, tindríem aquí, que això és Catalunya, doncs tindríem aquí Tarragona, Lleida, Barcelona i Girona. I així en totes les províncies, Castelló, València, Alacant, Múrcia, Almeria, aniríem fent, d'acord? Bien. Cada un de les províncies té un nombre de diputats. De què depèn el nombre de diputats? De la població. Per tant, la província de Madrid té més diputats que la de Sòria. ¿Queda claro? O la de Cuenca. ¿Sí? Bueno. ¿Sí? Bien. A partir d'aquí, tu votes i esculls quins vols que siguin els diputats de la teva província, els representants de la teva província. Llavors, finalment, ja que a Barcelona hi ha hagut eleccions, s'ha escollit 3 d'Esquerra Republicana, 2 de Junts per Cat, 2 del PSOE, 1 del PP,
Pam, pam, pam. Llavors, després fem el Parlament d'Espanya. I el Parlament d'Espanya no es fiquen per províncies, sinó per partits polítics. Per tant, totes les províncies han escollit algun diputat del PSOE, no? Doncs tots els del PSOE es fiquen aquí. Els del PP es fiquen aquí. Els de Podemos es fiquen aquí. I així tots. Queda clar? Vinga. I ja tenim el Parlament composat. I de tot el Parlament cal escollir una persona que sigui el president del govern. Normalment, qui és el president del govern? El partit que té més vots. D'acord? Llavors, normalment és el número 1 per Madrid. Podria ser que no. Fins i tot no faria falta ni que fos un diputat. Però això no ha passat mai. No ha passat mai. Sempre s'ha escollit un diputat. Però podria ser que un dia volguessin arribar tots a un acord i escollissin un que no ho fos. Queda clar? Molt bé. Llavors escullen el president del govern. El president del govern es converteix en el cap de l'executiu i escull els seus ministres. Queda clar? Molt bé. Què passa? Que el Parlament es pot carregar a l'executiu? Ens hem cansat d'aquest executiu i el volem fer fora. Sí. De fet, recordeu-vos que Mariano Rajoy ho va fer, estava manant i el Parlament li va fer una moció de censura. Això vol dir carregar-se a l'executiu per ficar-ne un nou. Sí? Pot l'executiu carregar-se al legislatiu? No. Sí. Pot dir dimitir i tornem a fer eleccions. Quan tornes a fer eleccions, votes tots els parlamentaris. D'acord? Mireu que poden passar les dues coses. Alguna pregunta? Mira, t'ensenyaré una cosa. Aquí tens una rodeta. Sí. Superguai, que és el zoom. Bueno, però ara no sé si funciona. No, sí funciona, sí, sí. I-ho. Vale? Seguim? Molt bé. Alguna pregunta fins aquí? Vinga. Important, crec que us vaig explicar. Tothom té dret a vot a Espanya? Sí. Aquí dels 18 anys tothom té dret a vot i tal. Tothom pot ser escollit? Sí. En principi tothom pot ser escollit si ets major de 18 anys, si ets una dona, que no tinguis una incapacitat, excepte si has tingut una sentència que et diu que no pots exercir càrrec públic. Això teniu-ho en compte, pot passar. Per exemple, el Quim Torra, que ha sortit d'una sentència que inhabilita com a càrrec públic. Què vol dir? Que no es podrà presentar a les següents eleccions. Per què? Perquè l'han inhabilitat, perquè li diuen que no té la capacitat per poder ser escollit i per poder tenir un càrrec públic. D'acord? Sí? Aquí ens diuen, a més, que per muntar un partit polític, com s'ha de funcionar, etc. Nosaltres vivim en un país on normalment qualsevol cosa, qualsevol persona pot ser escollida. I més o menys qualsevol programa electoral ho permeten. N'hi ha restriccions? Sí. Per exemple, si algú estigués a favor del terrorisme o coses per aquestes. De fet, és un tema que s'ha discutit molt. Sabeu que hi ha partits que diuen si els partits independentistes han d'estar o no han d'estar, es poden presentar o no. O si els partits d'extrema dreta es poden presentar o no. En aquest sentit sí que sé que la legislació espanyola ha estat molt àmplia i ha permès que qualsevol ideologia es pugui parlar. Què és el contrari a... Tens una pregunta? Sí. Digue'm. Si un partit
sembla molt raro? Per què sembla molt estrany? Doncs això ha passat a Itàlia. Que s'ha independitzat. No, i no s'ha independitzat, és molt bo. És a dir, hi havia un partit que es deia la Liga Norte, que la Liga Norte era més que independentista, sí, era independentista o nacionalista. Però aquest partit es va anar transformant i es va convertir en un partit d'extrema dreta. I la gent el va començar a votar i va guanyar les eleccions. Què passa? Que quan arribes al poder dius que has anat eliminant tota la teva part més independentista. Però sí. De fet, a veure, perquè et votin sí que és cert que has de tenir representació en moltes províncies. És a dir, si el partit independentista només es presenta a Catalunya, no pots guanyar les eleccions. Però si et presentes a cada una de les províncies i la gent et vota, per què no? Mi programa és hacer independiente Catalunya i la gent d'Andalusia vol que Catalunya no sigui espanyola. Jo després tenia una altra. Si fos el president de l'Espanya, independentista, faria a veure, anem a pams. Primer, això anem a pams. Per poder Catalunya ser independent o qualsevol cosa d'aquestes, s'hauria de modificar la Constitució espanyola. Per què? Perquè a la Constitució espanyola diuen el nombre de comunitats autònomes que hi ha. Llavors sobraria una, no? Quan tu vols modificar articles importants de la Constitució espanyola, ha d'haver un referèndum i s'han de dissoldre les Corts. Per tant, si el president aquest vol donar la independència a Catalunya, hauria d'haver un referèndum a tot Espanya que es digués què vol passar amb Catalunya. Si sortís que sí, doncs sí. I com que ha donat a haver el sí i ja no tornen a haver eleccions, el president que sortiria seria el president de tota Espanya, excepte de Catalunya, que ja és un cas. Sí? Això almenys és com ha de funcionar. Això menys, Seguim. I ara anem a parlar del que és una dictadura. Una dictadura, què passa? Doncs que no compleix amb aquests requisits que ja vam parlar. Vam parlar, si us en recordeu, la regular d'una dictadura és que hi ha certes coses d'aquests requisits, no hi ha ni separació de poders, no hi ha aquesta separació judicial, no es compleixen amb els drets i deures de la gent, no hi ha democràcia, no es pot anar a votar, tenen un poder molt fort que és el de l'exèrcit, etc. Seguim. Vam parlar, per tant, de democràcia, que normalment la democràcia hem parlat de que tenim països que són dictadures i quan no parlem de democràcia. I a democràcia tenim a Espanya que era una monarquia, no? Quin tipus de monarquia? Parlamentària. Monarquia parlamentària, molt bé. I quan no ets monarquia ets república. Vinga. Abans ja vam parlar de que la monarquia pot ser constitucional o parlamentària. Què vol dir monarquia constitucional? Que el rei pren accions, que no és com a Espanya, que diguem que és parlamentària on qui mana és el Parlament i per tant el rei només té una funció simbòlica, representativa, etc. Però anem a parlar de les repúbliques perquè les repúbliques té una miqueta més baixa. Primer, la república el primer que hem de saber, que ens agradi o no, a veure, tu esculls el rei? Escollim el rei? No. Ve de família. Per tant, és democràtic? No. El concepte monàrquic? A veure, pot semblar que no ho és, però sí que té una part de democràtic perquè diguem
que la Constitució espanyola ha estat votada pels espanyols i han acceptat aquesta monarquia. Podem entrar... D'aquella manera, perquè hem acceptat que estigui allà, però no hem escollit que sigui. Llavors, és democràtic arreu. Sí, és tot una miqueta mitges, i de fet, quan van haver les eleccions per escollir la Constitució, sí que és cert que era això o res. Però diguem que la monarquia espanyola és un organisme, últimament potser no tant, que ha estat sempre acceptat per la societat espanyola. N'hi ha zones d'Espanya molt més que d'altres, també s'ha de dir, però ha estat acceptada. És a dir, us ficaré un exemple. Quan oblidem des de Catalunya i el País Basc, però quan el rei visita Andalusia, un lloc d'Andalusia, la gent l'aplaudeix o el xiula? L'aplaudeix. I com va president del govern, però el xiula molt més. D'alguna forma és una figura que està acceptada. On no n'hi ha, normalment, si no n'hi ha monarquia i no n'hi ha dictadura, què tenim? República. Llavors, la república sí que el cap de la república està escollit pels ciutadans. D'acord? Normalment pot haver o una bicefàlia o un sol càrrec. Exemple, als Estats Units només hi ha un càrrec, que és el del president dels Estats Units, i punto, s'acabó. Però normalment hi ha una bicefàlia, president del govern i president de la república. I cada país a la seva Constitució ha decidit quina importància li vol donar al cap de govern o al cap de la república. Exemple, França, el qui mana és el president de la república. Itàlia, qui mana? El president del govern. Queda clar? Sí, si depèn de cada estat. Aquí tenim un cas, diu, república parlamentària, però el cap de l'estat és triat pel Parlament. Excepte a Itàlia. A Itàlia, el cap del govern, el cap de l'estat l'ha decidit el Parlament. Presidencialista, el cap de l'estat és el cap del govern i és triat directament pels ciutadans. Diguem que això també passa a França i el que passa als Estats Units. D'acord? Sí que és cert que a França també hi ha eleccions al Parlament. És a dir, pot passar que a França estigui manant un partit, el president de la República sigui d'un partit de dretes i el Parlament hagi guanyat les esquerres. Llavors, normalment arriben a un acord de qui ha de ser el president del govern. I dintre de ser un tio d'esquerres serà un tio que s'adequi molt als interessos també del president de França. Ojo, perquè això sí que és important. Quan tu ets president de la república, normalment tothom accepta que ets el president de totes les persones de l'estat. Què vull dir amb això? Crec que us ho vaig comentar. Donald Trump, a tu no t'agrada, a tu no t'agrada, a tu no t'agrada. I als Estats Units hi ha molta gent que no li agrada, però tothom accepta que és el seu president. M'explico o no? A França igual. És que a mi no m'agrada Macron i tal, ja, però és el president de tots els francesos. I tothom entén que han de treballar a favor d'aquest president. Si us fixeu, hi ha una relació molt gran de sentir-se patriota. Són països bastant patriotes en aquest sentit. Si no es tiren pedres entre ells mateixos. M'explico o no? Va estar interessant aquest partit. Aquí teniu aquest mapa dels països que són que tenen llibertats, alguns que són parcials i altres que no, o que estan molt controlats. Vull que us adoneu perquè el vermell fa sangrant.
bastant gran. I ojo, perquè a partir d'aquí podem discutir el que vulguem. Perquè, a veure, hi ha països aquests que en principi, mira que legal, que estan controlats per la metròpoli. Segurament us ho vaig explicar, que estan controlats per la gran metròpoli, perquè soc tan pobre que a mi qui em controla és el país estranger que fa inversions. No ha anat tan lluny, L'economia d'Espanya, qui la controla a dia d'avui? El govern. No, però qui te l'està controlant? Qui li està dient al president el que ha de fer? El govern. Alemanya. Però per què? Molt fàcil, a veure. Per que un exemple. A veure, què passaria si a mi demà toqués la loteria? Imagina't que a mi toca la loteria. Si em treu una part, però digueu que m'ha tocat tanta pasta que em surten diners per les orelles. Però tu ja saps que ja ho soc. A veure, quan a mi em toca la loteria, tothom entén que si jo el dia següent vinc a treballar perquè puc venir perquè a mi va la meva feina, però no perquè necessiti econòmicament treballar. M'explico o no? Bien. Vosaltres creieu que jo, que pago una hipoteca i aquestes coses tan maques, etc., jo puc agafar avui mateix i deixar de treballar? No, perquè el banc em picarà i dirà, tu a pagar! Per tant, jo soc del tot lliure amb les meves decisions econòmiques? No, perquè jo li dec diners al banc. Molt bé, si Espanya li deu diners a Alemanya i als bancs internacionals, Espanya pot fer el que vol econòmicament? No, està lliure. Pues si això passa a nivell d'Espanya, que passa petit, perquè Espanya és una potència econòmica, què no deu passar a l'Àfrica? On el pressupost de la Coca-Cola equival al pressupost de 4 o 5 països d'Àfrica junts. Si el que la Coca-Cola es gasta o produeix en un any equival al que 4 o 5 països de l'Àfrica junts produiran. Per tant, qui mana més? El president de la República Centroafricana o el president de la Coca-Cola? Coca-Cola. Bueno, això potser no ens ho havíem plantejat mai, per tant, a nivell internacional hi ha molta gent que escoltarà molt més el president de la Coca-Cola, el president de segons quins bancs, que no pas el president de la República Centroafricana. Sí? I diu la República Centroafricana, diu el Txad, o aquests països del Sahel, on hi ha grans dubtes de la qualitat democràtica. Sí? D'acord? Molt bé. Algú sap qui és aquest home? És Ali Khamenei, líder suprem de l'Iran. Us explico. És el que es diu Ayatollah. Ayatollah. Us explicaré què és això d'Ayatollah. A veure. Digueu-me reis a la història d'Espanya. Felipe III. Volia sentir aquest nom. Com feia el nom que acaba de dir? Què? No, però digo, pues digue'm altres noms. Carlos II. Juan Carlos II, Juan Carlos I. Carlos V. Felipe VI. Felipe III. No, si ara va aquí tocar altres noms. Fernando. Carlos no és raro que no hagi sortit el nom, però un dels que tothom se'n recorda és de los Reyes Católicos. Fixeu-vos, perquè això és important, el que estic explicant ara. Ostres, i escoltem aquest nom i ens quedem tan tranquils.
reyes católicos. ¿M'estàs dient que estàs parlant de política i amb els reis és la religió? Saps quina va ser una de les primeres decisions que va prendre els reis catòlics quan van conquerir tota Espanya? Fer fora els jueus. Van fer fora tots els jueus, van expulsar els jueus d'Espanya. Ja arribarem a això. Però on vull anar a parar? Doncs que moltes vegades hi ha una relació molt directa entre l'Estat i la religió. Vosaltres penseu que a Espanya hi ha una relació entre l'Estat i la religió? No? Molt bé. Doncs m'ho dius el dia 25 de desembre. Tu el 25 de desembre faràs festa? Sí. Si fas i tu creus que un país que és laic, és laico, laic vol dir que no ets de cap religió, hem de tenir un calendari que sigui religiós? És que en teoria els que no són religiosos no haurien de celebrar la Navidad, perquè és una cosa religiosa. Però on vull a parar? Jo no dic que no haguem de celebrar el Nadal, no em malinterpreteu, però vull que us replantegeu que potser Espanya no és un país tan laic com ens volen fer pensar. És a dir, aquí farem festa el 8 de desembre, no perdoneu, el dia de l'Immaculada, Setmana Santa, el Nadal, i clar, tots aquí sou de tradició catòlica? Yo soy católico. Vull dir, de tradició catòlica, no vull dir que sigueu catòlics o no, però què vull dir? Algú de vosaltres és de tradició musulmana? Bueno, el meu pare és ortodoxo. El teu pare és ortodox, que guai. Però, per exemple, al teu pare li deu passar això. Les festes són diferents dates. Sí. És tot una setmana més tard. Per tant, es pot trobar que vol celebrar la seva Pasqua i ell per què ha d'anar a treballar quan és la seva Pasqua i quan és la Pasqua catòlica no? O si ets musulmà, què passa con el dia del Cordero? Tu has d'anar a treballar i has de fer festa el dia de la mona? Vull que us adoneu de que Espanya es defineix com un país laic. Vale? On hi ha una separació total entre religió i l'Estat. És a dir, religió i Estat van separats. I Espanya es defineix com a laic. Jo us dic que jo sempre he tingut els meus dubtes que realment Espanya és un país laic. De fet, potser estaríem entre laic i un estat confessional. Què diríem això? Per exemple, la Constitució Europea diu obertament que Europa és un continent laic, però té unes tradicions catòliques. Potser és més correcte. Potser cal reconèixer que la nostra base és catòlica. Sí o no? I com que tenim aquesta base, per això fem el Nadal, fem Setmana Santa, i fem la Immaculada, i fem la Mercè, i fem les festes que podem i més. Sí o no? A l'època de Franco encara es feien més festes religioses, s'han anat traient. A l'època de Franco només s'acceptava el catolicisme. No era un país laic. Fins i tot allò que vam parlar de que tothom anava a missa. Tothom estava mal vist no anar a missa. Sí? Vinga. Què és un estat confessional? Doncs un estat confessional són països que diuen la nostra religió és la que és. Per exemple, cas important, Regne Unit. Regne Unit, què són? Quin tipus de religió és el Regne Unit? Catòlic. No són catòlics, són anglicans. Són cristians anglicans. Això ho explicarem aquest any, que haurem de diferenciar entre un cristià i un catòlic. Un cristià és el que creu en Crist, Jesucrist, ¿vale? Però n'hi ha hagut escissions de la gent que creia en Jesucrist.
De fet, l'Església anglesa es va separar perquè el rei es volia divorciar i com que no podia, fa molts segles es va separar. I qui és el cap de l'Església anglesa? La reina d'Anglaterra. És la religió oficial. Això no vol dir, ojo, que no puguin existir les altres religions, però hi ha una que és l'oficial. Queda clar o no? És a dir, imagineu-vos que ara diuen que a Espanya la seva religió oficial és el catolicisme. No vol dir que no puguin existir musulmans. Són tolerables amb les idees dels altres, però simplement que sàpigues que hi ha una que és la nostra. Queda clar això? Aquí teniu algun exemple, el Regne Unit, Suècia, Dinamarca. És a dir, no estem dient en cap moment ni malinterpreteu. En cap moment s'està dient que hi hagi obligació de culte. Per això us dic que segurament nosaltres som bastant confessionals. Per què no hem volgut dir que Espanya és catòlica? Perquè com que a l'època de Franco això sí que quedava molt clar que éramos católicos, apostólicos i romanos, quan es va fer la Constitució es va voler evitar això. Per què? Perquè el que es volia trencar era amb aquest lligam entre Església Catòlica i l'estat espanyol. Creieu que s'ha trencat? No del tot, i això provoca a vegades petits problemes. Ficaré un exemple. A França és un país superlaic. No oblideu mai que la Revolució Francesa va ser un gran canvi. Quan es va cremar Notre Dame, s'estava cremant un edifici que era de l'estat francès. Les esglésies són de l'estat. M'explico? Pel contrari, les catedrals espanyoles són de l'església. A veure, i això s'explica per què l'església, això té una part positiva i una part negativa. Perquè, clar, la catedral de Barcelona és un símbol només religiós. També té una part cultural, no? Yo creo que ahora la reflexión de las iglesias, por ejemplo, aquí son como más turísticos. Sí, perquè té un tema cultural, no? Ahora por la misa van, también va, pero ya no tanto. Ahora no conozco ningún que vaya por la misa. No, porque han cambiado els temps i les generacions no pensen igual que abans. Evidentment, però jo vull que us adoneu que la gent va a la catedral per un tema cultural, per tant es barregen. Llavors això implica que hi ha una relació molt gran entre l'estat espanyol i l'església catòlica. Vosaltres sabeu que el banc d'aliments de l'Hospitalet de Llobregat el porta Càritas? El banc d'aliments el porta Càritas. I Càritas qui és? És una ONG. ¿Vale? Què vol dir això? Que Càritas és de l'Església Catòlica, però què fa? Una tasca social o una tasca catòlica? Social. I atén a gent que no és. Vull que us adoneu que moltes vegades l'Església Catòlica i l'estat barregen coses. Això què implica? Que l'Església Catòlica a Espanya necessita molts diners. Vale? I com aconsegueix aquests diners? Doncs quan fa la declaració de la renda, tu si vols pots dir vull donar diners a l'Església Catòlica. I si no, l'estat acaba portant diners. Queda clar això? Sí. L'últim, vull que veieu que és un estat teocràtic. Què és un estat teocràtic? Aquí tenim un cas d'estat teocràtic, Iran. És el cas més radical que hi ha al món.
on qui mana és la religió. Com? Tenen un president del govern, però sempre té que fer cas al que diuen els ayatolás. Iran era en el seu moment un país supermodern. Sí. Iran. Iran havia estat un país que havia estat si no m'equivoco, dels anglesos. Quan va acabar el tema de la colonització i es van convertir en independents, van començar a modernitzar-se, però en plan a saco. I era un país supermodern. Però, diguem que va haver un cop d'estat i es va ficar a manar un tio que era el Tsar de Pèrsia, recolzat pels Estats Units. Per què? Perquè són països que hi ha molt de petroli. I tu no pots deixar que els països amb molt de petroli no estiguin controlats. Què passa? Que el Tsar de Pèrsia també va modernitzar el país, no dic que ho fes malament, les universitats no semblaven països musulmans com avui ja s'entenem, si tothom anava amb els seus texans, homes i dones igual, bastant modern, un país bastant pim-pam. Però clar, no deixava de ser un dictador. Això que va provocar? Que hi hagués una revolució i aquesta revolució portés a que manessin aquests tios, els ayatolás. El gran ayatolà que es va morir ja va haver matat Khomeini, un tio molt important, jo recordo, l'ayatolà Khomeini. Llavors el president del govern pren accions però mai voten en contra del que diu aquest tio. I aquest, que és el que mana ara, ahí està. I què passa? Que de cop què és el que està passant? Que són països que han anat enrere i ara són països, a Iran totes les dones van de negre, van tapades, etc. Aquesta llibertat es va acabar d'aquí. D'acord? Però ojo, ara us vaig dir una cosa que no... Aquest tio per què mana? Perquè qui no ha decidido? Dios, ¿no? Sí, pero ¿por qué manda Felipe VI? Porque es hereditario. Perquè és hereditari, no? I per què són hereditaris? Però, qui va decidir que la Casa Real fos Borbó i no plana? D'alguna forma la monarquia històricament es recolzava amb el fenomen catòlic i deia, tú mandas porque Dios lo quiere así. ¿Vale? Els segles anteriors era així, segle XVII, segle XVIII. Manda el rei perquè Déu ho ha volgut així. I el poble que anava tant a l'església, pues deia, pues vale, pues viva el rei, si lo quiere así Dios. Però és que ara al·lucinareu. A les monedes de l'època de Franco, sortia Franco així de perfil i ficava caudillo de España por la gracia de Dios. I Franco entrava a les esglésies amb una cosa que es deia el palio, que són 4 pals i una manta a sobre, que només pot entrar així el papa. Doncs va una època que entrava el papa i Franco. Per què això? Perquè Franco, quan va fer la guerra civil, va tenir el recolzament de l'Església Catòlica. Perquè recordeu que us vaig explicar que l'Església sempre havia tingut molt de poder i era molt de dretes, sí o no? Se'n recordeu? Això què vol dir? Que la república va estar molt en contra de l'Església. Llavors l'Església que aquí va recolzar Franco. ¿Queda claro això? Sí? Llavors, ¿cómo vendió Franco el tema? Pues muy fácil. Lo llamó que era una cruzada contra el que no era católico. ¿Sí? ¿Se recordó la palabra cruzada? Que eran mitjanas, ¿sí o no? Lluita contra el musulmán, etcétera, etcétera, etcétera. ¿Sí? Seguim.
Bueno, això ho fem un repàs perquè ja ho vaig explicar. Tenim estats que són centralitzats o estats que són descentralitzats. Espanya, que és un país descentralitzat. Tots els països són iguals descentralitzats o descentralitzats? No. Vale, això depèn de la Constitució, el que vam parlar, vale? Estats federals, confederals, autonomies, d'acord? Això va quedar clar? Depèn de les atribucions que li volem donar a cada estat federal o que li volem donar a la comunitat autònoma. Vale. Dintre d'Espanya, totes les comunitats autònomes són iguals? No. Imagineu-vos que jo soc l'estat central i vosaltres sou comunitats autònomes. La Constitució diu: hi ha unes competències que són teves, només teves. Per exemple, la seguretat nacional, l'exèrcit. Vam parlar de les relacions laborals, se'n recordeu? Però després hi ha una sèrie de competències que són teves, però que si vols les pots anar donant. Tu vols salut? Sí, pam. Tu vols salut? Vols dir que no. Tu vols salut? No. Doncs no te la dono. Per tant, hi ha comunitats autònomes que tenen una sèrie de competències i altres que tenen altres. Queda clar? Sí. Què passa? A nivell econòmic, això és un problema. Per què? Perquè hi ha comunitats autònomes que tenen moltes competències, tenen molt de poder, i altres que tenen menys. Com? Cada comunitat autònoma escolleix Quines competències vol tenir? Sí. Llavors, si l'han escollit ells, Perquè, a veure, en principi, quan tu demanes una competència, tu demanes els diners per poder portar aquesta competència bé. Però llavors hem de discutir si amb això hi ha prou o amb això no hi ha prou. Els únics que no discuteixen aquest tema és el País Basc i Navarra. Crec que això us ho vaig explicar. Perquè són... A veure, aquí a Catalunya els nostres diners van a parar a l'administració de l'Estat. Quan diem Madrid, no volem dir Madrid com a ciutat, sempre es parla de l'administració central. Tots els diners van a parar aquí. I després tornen els diners cap aquí. I és quan els catalans diuen que jo t'he donat 80 i me'n tornes 60. I jo amb 60 no tinc prou. Us sona aquest discurs? Sí. El País Basc i Navarra són el que es diuen comunitats forals i tenen un règim econòmic històric de tota la vida. Quan dic de tota la vida vull dir de segles anteriors. No són comunitats autònomes normals, són de règim foral. Què vol dir de règim foral? Què és? Jo m'ho quedo tot. Jo m'ho quedo tot. I sóc jo qui li entrego a Madrid les despeses que té a nivell general que afecten a la meva comunitat autònoma. M'estic explicant o no? Sí. Per exemple, l'exèrcit al País Basc representa el 3% de la despesa, doncs us donaré aquest 3%. Però no et donaré més. Sí? Què passa? Que no és el mateix tenir tu la clau de la teva caixa que la tinguin els altres. M'estic explicant o no? Sí. Jo prefereixo tenir els meus diners i donar-te el que t'haig de donar que no que fem al revés, que tu tinguis els meus diners i em donis el que m'hagi de donar. Veieu la diferència o no? I això provoca molt lío a nivell d'Espanya. Això m'estic explicant. Sí? Pues con esto y un bizcocho, hasta mañana a las... No, mañana